Moment de fer experiments, és divendres, ens agrada moltíssim que ens acompanyi la Irene Lapuente, com estem? Molt bé. Tot bé? Sí. Anem a fer experiments? Vinga, anem a fer experiments. Va, avui sobre què tracten? Avui us tornem a fer de coses petites. He tornat a visitar l'Institut Català de Nanotecnologia i l'altre dia fèiem més coses de ciència, avui anem a aplicar-les, no? Vèiem coses de llum, de propietats... Doncs avui anem a veure aplicacions de tot això. Molt bé, Sí? perfecte. Recordem una mica que la nanociència és una ciència o la nanotecnologia que juga amb moltes ciències i amb moltes disciplines, no? Pensem en la física en moviment, en la química en reaccions. Aquesta toca una mica de tot, biologia, química, física. Només té en compte la mida de les partícules. I recordàvem una mica, penseu que un diàmetre d'un cabell són 80.000 nanòmetres. Carai. O sigui que si has de dividir... Increïble, perquè ens fem una idea del de lo petitíssim que arriba a ser. Llavors jo tinc una proposta. Aquí t'he posat dos líquids, aquests són normals. De fet, els podries arribar a identificar. Oli. Oli, molt bé. I aquest... Aquest fa una mica de trampa perquè té tint. És aigua en blau de metilè. Sí? Normalment en química... No? No. Va. De metilè no. De blau sí. En química es fa servir molt, perquè així veus l'aigua. Si no, al ser transparent pots tenir problemes de que no la vegis. Tenim... Un imant. Un imant. I la meva proposta és una mica friki, però jo et diré que apropis l'imant a veure què passa. Tu, si fas una hipòtesi, què passarà quan jo apropi un imant? No, no, l'apropis. Ah, que l'apropis. No te me'l carreguis abans. No sabia si s'havia d'introduir a dins o no. No, no. Tu has fet mai, això d'apropar un imant? És una cosa que no... Està bé. No en tinc ni idea. No? No. De què pot passar, la veritat. Apropa des del cap al cantó. Així? Sí. Pots moure. Sí. Que decepcionant, Que no passa res. No passa res. No. Ah. Perquè aquest és un líquid normal. Ah, aquest és normal. Sí. Però jo tinc... Prova-ho. T'he portat dos per... Tampoc. No, aquests són líquids habituals de la nostra vida. S'enganxarà o no podré apretar-la. Això són líquids de la nostra vida quotidiana que no tenen propietats magnètiques ni res estrany. Però mira què passa si poses una mica de nanotecnologia a la vida. Apropa de nou el l'imant. Ai! I puja cap a dalt. Puja. Que bo! És boníssim, això. Com és? Doncs perquè aquest... Sí, pots pujar. Pots jugar tot el que vulguis. No sé si, com és tan petitet, a veure si càmera ho pot veure bé. Sí, es veu. És espectacular, Doncs això és un ferrofluid i el que vol dir és que té nanopartícules magnètiques a dins, molt petitetes. Ha d'estar ben barrejat, o sigui, ha de tenir un líquid on això quedi ben integrat i fins i tot un altre tipus de component que ho ajunti tot, perquè un bon ferrofluid no es separarien les partícules, sempre estaria tot integrat. Són d'una mida molt petiteta, de 10-15 nanòmetres, i el moviment de les pròpies partícules del fluid fa que estiguin escampades per tot arreu. Llavors el que aconseguim és que tingui això, propietats magnètiques i que vingui amb un imant. Està molt bé, sí. Això ho fan servir llocs curiosíssims, a les juntures, naus espacials... Es fa servir, això? Sí, això té utilitat. Per exemple, les naus espacials, que tu sempre en voldries tenir una casa per anar-te'n a la Lluna quan la vida és una mica així, doncs si has de juntar tubs, és interessant que en comptes de plàstics o així, posis un ferrofluid perquè això li dona més flexibilitat, fa que no hi hagi canvis amb la temperatura, també es fan servir en temes de temperatura, dissipació del calor, o sigui que sí que té utilitat. Coses d'òptica, per moltes coses. Sí, té moltes utilitats. Per moltes coses que la resta de mortals ni imaginaríem que existeixen aquestes coses. Tinta a les impressores, per exemple. Tinta magnètica porta ferrofluids. O sigui que sí que està a prop de nosaltres, ni que no ens ho pensem. I no ens n'adonem. Tenim unes imatges molt xules d'aquest tema, no sé si ens les poden mostrar. De què li passa? Això és el que li passa a un ferrofluid. Aquí no ho podem veure amb el nostre, com el tenim muntat, però si li haguéssim posat l'imant per sota, hagués format totes aquestes figures. Això és
està amb la forma del camp magnètic, que se'n diu, i fa totes aquestes punxes. És molt bonic, això. És molt espectacular, sí. De fet, a Cosmocaixa, si voleu veure, podeu veure això en directe. Ah, sí? Sí, hi ha un mòdul on jugues amb un imant i veus aquestes formes. Molt espectaculars. Està molt bé. Això equilibra gravetat i magnetisme. És un estadi en què li és ideal amb ell. Mínima força magnètica, màxima gravetat.